Avui no us parlaré de temes estrictament tarragonins, però sí us parlaré d'una cosa que crec que afecta profundament a la nostra ciutat i al nostre territori. Avui us parlaré del país, de Catalunya, i dels reptes que té en el futur i especialment el fet de que aviat hi haurà eleccions al Parlament de Catalunya. Com sabeu, ahir l'Artur Mas el vam proclamar des de Convergència i Unió el nostre candidat, el candidat que creiem que tornarà a guanyar les eleccions i aquesta vegada definitivament serà el president de Catalunya. Mireu, jo vull fer una crida no ja tant a les persones que sempre han votat, han fet confiança a Convergència i Unió, sinó fins i tot a les persones que per algun motiu s'hi han allunyat o fins i tot altres que potser mai han estat del tot properes a la nostra opció política. Avui us vull demanar que penseu en el país, que penseu que quan arribin les eleccions parlar malament de tothom, quedar-se a casa, dir que tothom és igual, no servirà absolutament per res. Penseu que tornar a repetir una fórmula com el tripartit és tornar a condemnar el país a la més absoluta disbauxa o digueu-li com vulgueu. No avançarem com a país si tornem a repetir aquesta fórmula del tripartit, que és una fórmula absolutament caducada. Jo us demano que feu confiança a una opció política que s'ha equivocat moltes vegades, evidentment, però que també ha fet moltes coses, que és el gran protagonista de la transformació d'aquest país, que és Convergència i Unió. Convergència i Unió, al seu moment el president Pujol, i ara n'estic convençut amb l'Artur Mas, que és un polític jove, que representa una generació absolutament diferent, però que també representa una manera de fer diferent, i que crec que és la màxima garantia de que el país tirarà endavant. Jo us demano que hi penseu, que reflexioneu. Quedar-se a casa, criticar-ho tot, això no ajudarà al país. El país només l'ajuda el compromís de cadascú de nosaltres en el seu lloc de treball, en la seva feina, però també el compromís a l'hora de decidir qui volem que ens governi, qui volem que s'ocupi de les coses públiques. Jo crec que està clar que aquesta vegada no pot ser una altra persona que l'Artur Mas.